Ricard, per què vas venir a viure a Rubí i concretament a Sant Jordi Park? Doncs encara que sembli molt típic, vaig venir per amor. Vaig conèixer la meva dona, que tenia un pis aquí a Sant Jordi Park, i vaig venir a viure amb ella i ens vam instal·lar aquí. Al barri falta algun local on poder fer activitats socials i tenim locals comercials buits que al ser un barri jove encara no estan ocupats. El primer dijous de setembre, a les 7 de la tarda, t'esperem a la Rambla de Sant Jordi Park per seguir parlant de la ciutat i del barri.